Hola a tots, benvinguts a la nostra activitat. Avui us ensenyarem a ser investigadors en nutrició i per fer-ho el que necessitem és tenir el menú d'un restaurant i comprovarem si tots els plats que oferta aquest restaurant compleix els criteris EMET, és a dir, els criteris per tenir una dieta mediterrània, que és una de les millors que hi ha al món. Val, anem a veure aquests criteris. Doncs començaríem, primer de tot, per mirar quin menú tenim. Doncs mira, tenim quatre primers, canelons de l'àvia, crema de carbassa, esqueixada de bacallà i croquetes casolanes de pernil. Tenim quatre segons, salmó a la planxa amb espàrrecs, pollastre rostit amb bolets, llangonissa amb fesols i entrecot de vedella a la graella amb patates fregides. I tenim quatre postres, que són flam casolà amb nata, brownie amb gelat de vainilla, crema catalana i iogurt casolà amb melmelada de maduixes. Val, doncs començarem a esbrinar si els primers compleixen els criteris. El primer criteri que tenim és que el 25% de l'oferta, és a dir, si tenim 4 plats, un d'aquests plats ha de ser a base de verdures, hortalisses o llegums. Doncs ne tenim dos. Tenim la crema carbassa i l'esqueixada de bacallà. Perfecte, doncs aquest criteri sí que el complim. Passaríem al següent, que és que almenys hi ha d'haver productes integrals, ja sigui pa integral, arròs integral o pasta integral. Doncs en aquest menú no ho podem veure, perquè no sabem si l'oferta de pa que ve d'acompanyament hi ha oferta integral. Per tant, hauríem de preguntar al cuiner o al restaurant si n'oferta. Molt bé. Anem a pels segons plats i el que ens demana és que el 50% de l'oferta, és a dir, dos dels quatre plats, siguin a base de o peix o marisc o una carn magre. Això vol dir que una carn que porti poc greix, com el pollastre o el conill. Doncs mira, també tenim dos plats, tenim el salmó i el pollastre. El salmó com a peix i el pollastre de carn, com a carn magre. La llonganissa i l'entrecot de vedella no, perquè ni la llonganissa està feta de carn magre ni la vedella és carn magre. Val. Anem a veure ara les guarnicions d'aquests segons plats, que haurien de ser a base de verdures, hortalisses i llegums. Doncs mira, tenim espàrrecs verds, que són l'acompanyament del salmó, els bolets, que són l'acompanyament del pollastre, i els fesols, que són l'acompanyament de la llonganissa. Per tant, tenim tres plats de quatre. Perfecte, aquest sí que el compliria. I ara ja passaríem als postres i anirem a veure si hi ha oferta de postres làctics, que serien els postres que venen de la llet, ja sigui el mató, el iogurt o la quallada, que haurien d'anar sense sucre, és a dir, sense sucres afegits, sense melmelada, sense mel. Doncs mira, aquest no el compliria, perquè només tenim un postre, que és el iogurt casolà, i va acompanyat amb melmelada de maduixes, per tant, aquest no compleix. Podríem fer algun canvi? Podríem canviar la melmelada per maduixa natural, tallada a trossets. Llavors, si féssim aquest canvi, podríem complir el criteri. I també hem de veure si el 50% de l'oferta dels postres, és a dir, dos de quatre postres, és a base de fruita fresca. Doncs aquest tampoc el tenim, però com hem dit abans, si canviem la melmelada de maduixes per maduixa fresca natural tallada a trossets, tindríem un plat, i si un postre, i si canviem algun altre postre per unes bruixetes de fruita amb xocolata, tindríem un altre plat. D'acord. I ara ja anem a mirar en general el menú quin tipus de és a dir, quin tipus de tècniques culinàries, com s'han cuit. És molt important que estiguin cuit amb tècniques on s'utilitzi poc greix, doncs vapor, planxa, bullit, etc. Doncs mira, tenim de primers la crema de carbassa que està bullida, per tant, sí que ho compleix. Tenim l'esqueixada, que no té cap tècnica de cocció, que també ho compliria. I tenim la planxa del salmó i la graella de l'entrecot. Per tant, tenim el 50% d'aquest criteri que sí que es compleix. Per tant, aquest sí. I ja per últim, el que ens demanen és que siguin aliments de temporada i de proximitat. Doncs mira, tenim la carbassa, que és de temporada perquè estem a la tardor, tenim els bolets, que són de temporada perquè estem també a la tardor, i tenim de proximitat la llangonissa amb fesols, la crema de carbassa i l'esqueixa de bacallà, que són productes locals, són plats que es fan a la nostra zona. Perfecte, doncs ara que ja heu vist com funciona fer d'investigadors en un restaurant, us animem a que aneu als restaurants i ho feu vosaltres.